a la segona catalana, derrota de la Molletense per 1-2 contra el Molinos, un rival directe a la zona baixa de la classificació. Una errada del porter molletà a la primera meitat i un llançament impecable de falta a la segona han condemnat els d'Antonio Filgaire, que continuen a 7 punts de la salvació. El partit contra el Molinos era una bona oportunitat per enganxar-se a la lluita per la permanència, però la Molletense ha tornat a punxar. El retorn d'Antonio Filgaire a la banqueta blanquiblava no ha servit per evitar la derrota d'un equip que no acaba de donar amb la tecla per sumar els 3 punts. La primera ocasió clara del compromís ha estat pels visitants, en aquest servei de falta que la defensa de la Molletense acaba desviant a córner. Els molletans, però, també han inquietat la porteria rival amb accions com aquesta rematada de Quesada, que no acaba trobant la porteria. A la represa, la Molletense ha fet una passa endavant i ha obligat a la defensa del Molinos a mostrar la seva millor versió. Així, tots els primers a colpejar han estat els visitants. Quan s'estava a punt d'arribar a l'hora de partit, els mataronins han obert la llauna gràcies a aquest gol de Joan Batlle, que aprofita la mala sortida del porter local. Al minut 86, Baena aprofita una errada del porter mataroní per fer-se amb l'esfèrica. Una pilota que el braç d'Artero acaba refusant sobre la línia, provocant d'aquesta manera la pena màxima i l'expulsió del central visitant. Nicolás Aradilla ha empatat el compromís des dels 11 metres. Amb la igualada i un jugador més, el partit s'ha posat llaminer per la Molletense, però l'efecte d'aquesta situació ha estat tot el contrari. Tot i la inferioritat numèrica, el Molinos ha aconseguit arribar a la porteria de Víctor Rodríguez, com en aquest gran llançament de falta d'Aitor Rodríguez, un gol que permetia situar l'1-2 a l'electrònic. Abans del xiulet final, la Molletense ha estat a punt d'esgarrapar un punt, però en el descompte l'àrbitre ha anul·lat aquest gol per mans de Mamadou. Bueno, la primera parte creo que no hemos estado bien, y bueno, creo que el equipo está anímicamente mal y estábamos mal colocados, todas las segundas jugadas eran suyas. La segunda parte creo que hemos estado mejor, pero bueno, te meten en el primer gol y cuando consigues empatar el partido hacemos, bueno, creo que cometemos unos errores que impiden que pueda sumar. Pues un partido, la verdad, que muy intenso, complicado, con un rival que estamos luchando por salir del descenso y que pienso que hemos controlado bastante bien el partido. La Molletense només ha sumat 3 punts dels últims 18 que ha disputat. Una dinàmica que els blanquiblaus buscaran revertir la pròxima jornada, al camp de la penya barcelonista Anguera, un equip de la zona alta de la taula.